Com a exposició important és la que estic preparant ara, estic preparant una exposició prou important per a fer ara, serà la més forta, que anirà sobre un projecte que fa algun temps, que ja fa prou anys, la veritat, que vaig darrere d'aquest projecte. Anirà sobre un poquet el resum, no? A la meva manera, totalment, de lo que és el turisme de la costa est del territori d'ací. Entonces, estic centrant-me més que res en Gandia, entonces podria per ahí anar el tema. He fet diverses exposicions, sobretot, però una personal que vaig fer, en la que li tinc molt d'apreci, és la primera que vaig fer, que va ser sobre un viatge que vaig fer a Xina. Vaig viatjar a Xina, vaig estar amb uns amics per Xina i la veritat és que em va sorprendre moltíssim el viatge, el que és la cultura del país, i vaig començar a fer fotos. I a partir d'ahir em vaig ir, sense voler quasi, em van revisar l'exposició i em vaig ir una bona exposició sobre Xina. Tinc algunes fotos que veureu i la veritat és que aquesta exposició s'ha posat a Gandia, a rodar per València també, i avui tinc intenció de rodar-la prou més, però ja el dic que l'exposició forta i la que tindrà prou d'empaque serà la que ve ara. Bueno, a lo millor representatiu, la veritat és que faig, ja el dic, que faig dins de la vessant de la fotografia urbana, sempre m'ha agradat molt també el tema del retrat. Entonces, aquestes dues fotos que esteu veient són més o menys el resum de lo que pot interessar-me avui en dia de la cultura urbana, la gent, el que pensen, o sigui, el pensament personal de cada gent, de cada persona quan camina pel carrer, el que està pensant, el que parla en el del costat, el que tal. Entonces, camine i em fijo molt en la gent. Entonces vaig en la càmera i igual que esta foto i aquestes dues fotos que vegueu són de Londres, està una dona en un mercadillo ambulant i l'altra i la següent d'uns xics, uns homes que estan veient en el carrer, són prou representatives de lo que busque ara. L'anar caminant i veure què pensa, o sigui, intentar imaginar-me què està pensant cada persona que fotografie, no sé, el que els passa pel cap i sobretot què passa per ahí. O sigui, com em preocupa tant per això, em fijo cada uno, és quasi compulsiu que vaig per carrer fijant-me en les cares de les persones. N'hi ha persones que és veritat que quan em veuen es tiren per carrer, perquè en el moment que veuen treure la càmera és veritat que s'assusta un poquet, que és un dels problemes que té el ser fotògraf urbà o de carrer, però és veritat que estic molt interessat en aquest tipus de fotografia, en el tipus de fotografia d'urbana i sobretot de retrats. En la meva pròxima exposició de les platges és la foto que representa el turisme que m'imagine, que és la meva opinió sobre el turisme que n'hi ha en la costa est, sobretot esta és de la comunitat, esta és de Benidorm, justament, i és un poquet el que a mi representa el turisme que n'hi ha en Benidorm, igual que n'hi ha moltíssimes altres que representen el turisme, al meu pareixer, que té Gandia. Entonces, esta serà la part forta de la pròxima exposició sobre este turisme. Entonces, així ho veiem, és fotografia de colors molt forts, el que domina molt el que és la persona, no és fotografia urbana però quasi s'assimila perquè és moltíssima gent i gent també en moments molt concrets. Entonces, això sí, espero que abans esta exposició espero que abans de que vinga el que és Setmana Santa que ve i tal, es puga editar i puga treure-la. Esta, per exemple, també representa un poquet el que és la fotografia que faig quan viatge. La veritat és que cada uno que agarra i se'n va de viatge tendeix un poquet a fotografiar els monuments, a fer la típica foto que queda de record. Jo la veritat és que això, inclús ara viatge per plaer i ja em dedico a veure unes altres coses. Entre aquestes, esta pertany a la primera exposició que vaig fer sobre Xina i representa un poquet això. Esta és un carrer de compres de Xangai, me'n recorde, i vaig veure en un moment que plovia, estàvem parats perquè va començar a ploure prou, i vaig veure com les banderes de la República en el que és el Kentucky Fried Chicken i el que és la massificació de gent que es mesclava prou i quedava el consumisme i tot, quedava algo molt representatiu de lo que volia fer jo, de lo que volia representar jo en la foto. Entonces em vaig ir prou bé i és una fotografia que li tinc molt de carinyo perquè va ser la primera que quan la vaig veure vaig dir, ostres, així n'hi ha alguna cosa i així pot eixir alguna cosa.
quan passa alguna cosa m'agrada molt el fotògrafo que està ahí, m'agrada molt la fotografia de guerra, de conflictes, y entonces el que sempre he intentat, sense ser la meva faena principal, sempre he intentat estar ahí, no? Entonces això és la fira i festes de l'any passat, quan va passar tot el tema del tornado este, i vaig entrar a fer unes fotos en la nit que va passar i la veritat és que se m'ha quedat un reportatge també curiós, però bueno, no passa de ser, no se'n va anar a ningú periòdic ni era la meva intenció. És unes fotos que s'han quedat per al record i la veritat és que estic molt orgullós i són xules, la veritat. Entonces, seguiré fent-ho, sense voler, no crec que acabe treballant per a un periòdic, no sé, ara per ara no ho veig allí, però sí que és una fotografia que m'encanta, el moment, l'estar en el moment, el fotografiar coses que passen en aquest moment i sobretot també el tema dels conflictes i tal, m'apassiona moltíssim. I la veritat que totes aquestes fotografies sí que queden un poquet, el marquen, no? Entonces, per això m'encanta el tema estar ahí, el moment i fer aquestes fotografies, la veritat.